Són presidents de finca i veïns de l'Avinguda de Cervantes. En poques setmanes el seu carrer estarà tallat al trànsit per les obres de remodelació que va fer el consistori. Com totes les obres ocasionen molèsties, l'Ajuntament ha volgut reunir-se amb ells per explicar-los el pla d'execució, els terminis amb els que se treballa i oferir-los solucions a alguns problemes. L'objectiu de les reunions és contar-li a tots els veïns l'actuació que se va fer en la zona de l'Avinguda de Cervantes, escoltar també les seues sugerències, què pensen que poden millorar del projecte inicial, a partir d'ahir adaptar-les, i en una altra línia buscar també en aquests 4 mesos que va durar l'obra quina va ser la forma en què anem a intentar buscar places de pàrquing, que la gent que vagi als comerços tinga una alternativa i buscar solucions perquè el dia a dia de la gent que viu allí i dels comerços que tenen el seu negoci puguin ser el més llevadero possible. El trànsit tallat és un dels problemes, però l'altre és l'aparcament. Per al comerç, l'alternativa serà l'habilitació de solars com el de la plaça de Santa Caterina. Per a particulars que vegin tallat l'accés al seu gual, podran utilitzar el pàrquing de l'escola municipal. Les obres a Cervantes consistiran en la renovació del paviment i voreres. Es canviarà també la xarxa d'enllumenat públic per reduir el consum i també l'actual canalització d'aigua potable que encara és de fibrociment. Es substituiran les canalitzacions d'aigües residuals i millorarà la recollida d'aigües pluvials. La millora estètica de l'entorn es farà amb arbres i mobiliari urbà. Les obres començaran al setembre i tenen una duració prevista de 4 mesos.